Anem al punt 9 del temari, anem a resoldre sistemes no lineals. Nosaltres ja sabem resoldre sistemes, en aquest cas de dues equacions i dues incògnites. El que resoldrem ara seran sistemes on tindrem dues equacions i dues incògnites, però algunes d'aquestes incògnites estaran elevades al quadrat. Recordeu els mètodes de resolució, substitució, igualació i reducció. L'ideal és saber escollir quin és el millor mètode en cada situació. Per exemple, per resoldre aquest sistema d'aquí, un bon mètode podria ser substitució. Podríem aïllar aquesta i d'aquí i substituir-la aquí, per exemple. D'acord? Anem a resoldre el sistema. Aïllem aquesta y, que està negativa, passaria positiva en aquest cantó i aquest 4 passaria negatiu a l'altre. Per tant, ens quedaria que la y és igual a 2x menys 4. On hi ha una y substituïm per 2x menys 4, de manera que ens queda aquesta equació de segon grau per resoldre. Atenció, perquè aquí tenim un producte notable, el quadrat d'una diferència. Per tant, el primer que farem serà desenvolupar el producte notable. Aquí ho tenim, el quadrat del primer, recordeu, 2 al quadrat és 4 i x al quadrat és x al quadrat, menys el doble del primer, 2 per 2 serien 4x pel segon, que seria 4x per 4, que ens donaria 16x, més el quadrat del segon, que seria 4 al quadrat, que fan 16. Molt bé, un cop hem desenvolupat el producte notable, ara, com que tenim un 2 aquí multiplicant, multipliquem tot l'interior per 2, tots els coeficients per 2, de manera que ens quedaria, de fet, per menys 2, aneu amb compte. Menys 2 per 4 donaria menys 8x al quadrat, menys 2 per menys 16 donaria més 32x i menys 2 per 16 donaria menys 32. Reduïm termes semblants, x al quadrat menys 8x al quadrat donaria menys 7x al quadrat i menys 32 més 7 que donaria menys 25. Ens queda una equació de segon grau completa que anem a resoldre mitjançant la fórmula, aquí ho teniu, menys b és menys 32, més l'arrel quadrada de 32 al quadrat, menys 4 per a que val menys 7 per c que val menys 5 i dividit entre 2a que és 2 per menys 7. Si feu el càlcul de tot això, us quedarà l'arrel de 324 que val 18. I tenim les dues solucions, la positiva i la negativa de l'arrel. Ens quedaria menys 32 més 18 dividit entre menys 14, que valdria 1, i per l'altre costat tindríem menys 50 partit per menys 14, o el que és el mateix 50 partit per 14, que simplificat donaria 25 setens. Molt bé, això és un sistema, ja hem trobat una de les solucions. Per trobar l'altra, anem a l'aïllament i substituïm. Aquí ho tenim. Si la x val 1, llavors resoldríem l'aïllament. 2 per 1, substituïm la x pel seu valor per calcular la y. 2 per 1 és 2, 2 menys 4 donaria menys 2. Si la x val 25 setens, aquí tenim la primera solució, quan la x val 1, la y val menys 2. Si la x val 25 setens, substituïm al nostre aïllament la x per 25 setens. 2 per 25 donarien 50 setens, menys 4, podríem cridar mixto o treure denominador comú 7, i per tant això seria 28, 7 per 4, 28 setens, i 50 setens menys 28 setens ens donarien 22 setens. Per tant, la segona solució seria en aquest cas x igual a 25 setens i igual a 22 setens. Fins aquí la resolució de sistemes no lineals. Al proper vídeo treballarem la resolució de problemes.